Perquè aquesta nit us volem parlar d'una història feliç, perquè volem parlar dels 20 anys de la Lliga del Manresa. Rovirosa, això és una cosa, Jordi, una cosa inimaginable, ara. Sí, home, jo crec que és una cosa que no es tornarà a donar mai més amb l'esport professional europeu, d'un cert nivell. El que va fer el Manresa va ser absolutament increïble, un dels pressupostos més modestos d'un esport tan professional com el bàsquet. En aquella època hi havia autèntiques figures amb la Lliga CB, molt més que no pas ara. Guanyar un play-off sencer amb les 3 eliminatòries en camp contrari, amb Estudiants, que tenia un equipàs, l'Estudiants, amb el Real Madrid i el Baskonia, que tenia un altre superequipàs. És increïble, amb un base de 40 anys dirigint l'orquestra. És que és una passada, és una passada. Tu, Bassas, ja feies el matí de Catalunya Ràdio, el 98. Recordes? Vas anar a Manresa a fer el programa o...? No, però ens en vam ocupar bastant. Recordo haver entrevistat Valentí Junyent. No, tremendo, sí. Una cosa... El TDK. El TDK. El TDK. Esclar, hi havia cintes, eren cintes de vídeos, en recordeu d'això? Sí. El TDK Manresa, ja ho crec, sí, home. Un patrocinador, probablement el patrocinador que va fer més forrolla de tots els que jo conec, perquè l'equip se'l coneixia com a TDK. I animava TDK. Home, és que és molt... té molt sonor. A més, té una sonoritat... Sí. Doncs aquesta nit ho volem recordar, aprofitant que avui es compleixen 20 anys d'aquella lliga. Així que ara obrirem un especial 20 anys del TDK. Agraïm a Antoni Bassas, a Albert Roure i a Jordi Rovirosa que ens hagin acompanyat aquesta nit i ens traslladarem al juny de 1998. Tots érem una mica més jove, alguns ja anàvem a l'escola, i altres ho van explicar. Van tenir el privilegi d'explicar-ho per TV3 i per Catalunya Ràdio. Fa 20 anys, Manresa va guanyar la Lliga. És el 14è punt d'Espil. El rebot, sisplau, el rebot. Perquè tira a fallar. El rebot queda un segon i mig, Tira a fallar, pilota per aquí, pel TDK. Final. El TDK campió. El Manresa ja té la Lliga. Manresa és campiona. Impressionant. Manresa ja té la Lliga. El TDK acaba de guanyar 77-75 i ja és campió de la Lliga. I la bogeria inunda aquest pavelló del Congost. Joan, campió de la Lliga 17 anys després, Formidable, Mai més amb el TDK, que és un equip modest i que vaja, jo crec que ens ho hem merescut. Yo creo que Manresa ya era hora de que tuviese una alegría como esta por tantos años en el baloncesto. Os lo merecéis y ahí lo tenéis. És increïble, això. Només cal veure el pavelló com està, la gent vibrant. El TDK és campió de Lliga després de tants anys d'història. Per fi els seguidors de l'equip de Manresa poden celebrar i ho estan fent, com poden veure, amb gran eufòria. Ja saben, ni on és Manresa i avui acabem de guanyar la Lliga per davant de Madrid, Barça, Estudiantes, qualsevol. És molt fort, TDK! Chus Lázaro, campió de la Lliga. ¡Joder, tío de puta madre! El tatuaje, ¿dónde va a ser, Chus? El culo, joder! I penso que és un just premi al treball de molta gent des de fa 30 anys, des que es va aconseguir el primer ascens. Això és un moment inolvidable, un moment que recordaré tota la meva vida, no? Per un manresà com jo, jugar al club de la seva ciutat i guanyar aquesta Lliga CB, crec que és algo superfort, no? I aquí la tenen. Aquesta és la Lliga CB, que ja és propietat del TDK Manresa. És un somni, però un somni que el TDK ha fet pas a pas. Aquesta és la pilota, la tinc als dits, que va acabar amb un títol de Lliga, el Congost. Boig, d'alegria, i una pilota que se la va quedar un soci, el Rius, un soci molt conegut a Manresa, un soci històric, i que avui ens l'ha deixat, perquè venim a Manresa a parlar amb dos dels líders d'aquell Manresa campió. Un des dels despatxos, l'altre des de la pista. Valentí Junyent, bona nit. Bona nit. Joan Creus, bona nit. Hola, bona nit. El líder dels despatxos, ara resulta que, a més, és l'alcalde de Manresa, però llavors era el president del Manresa, i el Joan Creus, vaja, crec que no fa falta gaire
era l'ànima, el líder d'aquella competició. La pilota original, no l'havíeu vista més des d'aquell dia? Està gastada, però això vol dir que ja en el partit ja estava gastada perquè ens agradava jugar amb la pilota una mica gastada. Sí, anava millor? Anava millor. A més, aquells dies eren de molta calor, la pilota relliscava. Jo crec que està tal i com estava 20 anys després. Ara dies la calor. Semblava que havíeu jugat el partit en una sauna. Sortíeu suadíssims. Fins i tot, abans del partit, jo patia més per superar la calor que feia que no fins i tot el rival, perquè dèiem... A més, jo pensava que no sabia com superar aquella angoixa que hi havia aquí dins i que respirava, perquè a més és aquest pavelló petit, ple de gent, no hi devia de circulació d'aire, però una mica més ens ofeguem. Clar, el president era de la llotja, amb trajo, corbata... L'alcalde de llavors... Es podia viure un partit amb aquella tensió, amb aquest ambient irrespirable i amb la correcció d'una llotja? Ens coneixíem molt amb el Baskonia i el fet de que hi haguéssim jugat no només els altres 3 partits, sinó que ens coneixíem, el president del Baskonia ja era l'actual president, el senyor Crejeta, però ens coneixíem molt i els 2 clubs teníem una bona sintonia perquè érem 2 clubs que després ells van anar amunt i nosaltres ens vam estabilitzar, però ells eren un club ambiciós i els hi vam troncar una mica la seva progressió i ens portàvem bé amb els clubs. Per tant, a dalt no hi havia la tensió afegida de que a sobre estàs amb una directiva que tens molt mala relació. Clar, es dona la circumstància que Joan Creus, llavors era el jugador veteraníssim de l'equip amb 41 anys, el president era, vaja, i encara és, més jove. Un club una mica típic, amb una plantilla també atípica. Clar, hem estat repassant. El Joan en tenia 41, però no n'hi havia cap que en tingués 30. És a dir, passàvem dels 28 als 41, podia ser... Els hi feia de pare. És que podia ser el pare del 90% de la plantilla. Gairebé no tant com a pare, però vaja. Sí, evidentment hi havia jugadors de 18, 20 anys, i ja en tenia 41. Estaves cansat que et recordessin el tema de l'edat, llavors, o no? Ja estava de passada tot això. Però sí que al final influeix. Després de tants anys sentir temes de l'edat, doncs un dia o altre has de prendre una decisió, que no és fàcil. Home, havia de ser molt difícil. Però tornem 20 anys enrere, aquest pavelló ple a vessar. Recorda com eren els minuts previs a aquell partit o com es va viure aquell partit aquí a Manresa? T'he de dir 2 coses. Una, que estàvem absolutament satisfets per les taquilles que havíem fet. Basta, no? És una tonteria. Oh, no. No teníem en pressupost tot el play-off, o sigui, i vam començar a cobrar semifinals i final i això ens va anar molt i molt bé. Va ser l'únic any dels que he estat jo al Manresa. N'he estat 7 entre gerent i president que vam tenir superàvit. I gràcies al play-off, diguem, Sí, gràcies al play-off i després de pagar les primes per haver guanyat la Lliga. Vull dir que no... Em refereixo que això era un motiu d'alegria. La segona és que sense tenir cap pressió, després d'haver guanyat a Vitòria un partit i d'anar 1-2, no? Estàvem convençuts que en podíem aconseguir una fita. És el primer dia que érem conscients que podíem fer una fita històrica, realment. L'equip era excepcional, el Joan era un fora de sèrie, i és un fora de sèrie com a persona, però com a jugador era el líder, i la cosa estava molt ben encarada. L'Escariolo, quan se'l veia preocupat perquè se li podia escapar una lliga que tothom... Que hauria de no favorit. Clar, tothom donava per fet que el Manresa estava de passada, no? Però ja us devia passar això, Joan, quan veu anar a Madrid. És que us carregueu al Madrid a semis, Jo, quan fan aquesta pregunta, jo faig referència a l'últim partit de la Lliga regular, que si no recordo malament vam perdre a Càceres i vam acabar 6è. I guanyant a Càceres, no sé si acabàvem 4º o 5è, però com que era jornada unificada i tots els partits jugaven a la mateixa hora, el seguit de resultats va donar 6è, doncs va donar el primer enfrontament amb el Madrid. L'emparellament. L'emparellament va donar una sèrie d'emparellaments que dèiem, ostres, primer Madrid, si passem a Madrid a Estudiantes, i si no hi arribem a la final a veure què passa. I es donava la casualitat que tant el Madrid com a l'Estudiantes se'ns havien donat molt bé a la Lliga regular. És a dir, que ja va anar una mica bé, no era tant drama. El perdre Càceres l'últim dia estàvem allà tots tristots per baixar al 6è lloc, però vam dir, el viatge de tornada, compte que no està tan malament, compte que el Madrid ja l'hem guanyat aquesta temporada i el podem sorprendre. I efectivament, la primera eliminatòria que va ser contra Estudiantes,
ens va costar moltíssim, però la segona contra el Madrid vam venir aquí amb un 0-2. Va ser... Aquella eliminatòria contra Estudiantes tenia èpica, com acostumen a tenir els triomfs del Manresa. Sí, perquè va ser aquell partit famós durant la temporada. Capdevila, un triple, fora de temps, no dintre de temps. Bueno, en possessió, no? El triple del Carlos Jiménez, fora de temps, que els hi van donar un bàsquet i ens van fer perdre el partit perquè un triple clarament fora de temps. Després va passar alguna altra cosa amb el Pere, no? Bueno, el primer partit d'allà del play-off es dona la situació més o menys inversa. És a dir, us tornen una mica el que havia passat. El Pere fa un bàsquet també molt dubtós que ens va donar la primera victòria. I ens el donen, eh? I ens el donen. Sí, es va compensar. Llavors encara hi havia diàleg. A veure, Joan, la nit que guanyeu la Lliga, es dona alguna consigna al vestidor especial que recordis, algun speech? La nit abans o el dia de la Lliga. Tu dius alguna cosa al vestidor per encoratjar? Qui parlava en aquell vestidor, el míster? Sí, home, érem un equip molt ben avingut, amb molt feeling. És que sí, sense això no s'entén, no? Com un equip, en teoria, molt modest, has pogut fer aquesta victòria. Per tant, ens portàvem molt bé i hi havia una cosa que tothom era molt conscient, però no només amb aquesta eliminatòria, sinó amb les anteriors, que era una oportunitat única. Es tornaria a presentar en la vida. Almenys a la meva segur, perquè ja tenia 40. Però això és molta pressió, no? No, jo crec que no, perquè el que deia el Valentí abans, no érem els favorits. Això ja et treu pressió i llavors dius, primer, no has d'anar a Vitòria al 5è partit. Anar al 5è partit tothom sabia que era perdre i que ho havies de guanyar al quart. I, de fet, totes les eliminatòries les guanyem al quart partit. No anem mai al 5è, perquè això la gent era molt conscient. Solucionar-ho al quart, i a la final era igual, solucionar-ho al quart. Si no, si et deixes sempre al 5è, segurament no haguéssim guanyat al quart, saps? Si en el cap tens que encara en tenim un altre, no l'haguéssim guanyat. I, de fet, va ser un partit molt igualat, amb patiment fins a l'últim segon. Aquells tirs lliures al final, com ho vivia el president, que no podia llançar tirs lliures, que ve el Chichi anar tirant tirs lliures o l'Elmer Bene anar tirant tirs lliures? Jo recordo que em van dir, en acabar, no en el moment dels tirs lliures que tu comentes, diu, com pot ser que no estiguis content després de fer aquesta fita? Jo és que no vaig... Jo, a part que soc molt poc explosiu, vaig tardar a fer-me a la idea que havien guanyat la Lliga. Sí, ni aquell dia es va deixar anar? Bueno, després em vaig deixar anar, però molt a la festa, després al tenis, vam estar relaxats... Hi ha imatges d'un petó bastant important amb Luis Casimiro. Sí? Sí, les hem vist. No el recordo ara. Sí. No, però ho dic en el sentit que després, a part que no siguis molt explosiu en l'alegria, costava d'assumir perquè l'any següent encara només jugava un equip a Europa. Era el Manresa. Llavors el Manresa Copa d'Europa. Clar, nosaltres sabíem les nostres limitacions pressupostàries i repetir un equip així era impossible. Però no em digui que guanyen la Lliga i comença a pensar, hosti, que ens costarà una pasta això de la Lliga l'any que ve. No, tant per la pasta, per no fer un mal paper, i perquè també tens una responsabilitat afegida. Jo com va agafar el rebot aquell últim... Qui el va agafar? El John? El John, sí. En aquell rebot sí que vaig tenir la sensació que el partit estava guanyat i que començava una altra etapa a la història del Manresa. Però em vaig recordar molta gent que ens havia fet confiança. Jo era president executiu, passava de gerent a president, a l'anterior president, que era el Benjamí Garcia, es va quedar secretari, vam fer una pinya també a la Junta. És a dir, que aquestes bones vibracions hi eren al despatx i a baix. Això va ser una conjunció de petites coses, no era un tema allò que hem planificat la temporada per guanyar així. Però també el fet de que 2 anys abans havíem guanyat la Copa del Rei. I com l'havíeu guanyat? A Múrcia. És a dir, que no era tampoc una casualitat i un fruit de molta sort, no, perquè portàvem una trajectòria de, dic 3-4 anys, però potser eren més, de 5 anys potser, a un nivell altíssim. I al final, la Copa del Rei, és veritat que el format de Copa del Rei és de més partits puntuals, ja existeix més la sort, que tinguis bons dies, etc. Però hi ha un play-off, 5 partits, que eren tots 5 partits, de casualitat
Pot haver una mica, però no massa, eh? Però clar, tu que has estat al món del bàsquet posteriorment, veient-ho des de despatxos, amb ulls d'avui, l'èxit de fa 20 anys es fa difícil d'explicar. Els nanos joves que estan a la pedrera del Manresa o a la pedrera del Barça, els expliques, el Manresa va guanyar una lliga. Igual ho han d'anar a comprovar a YouTube, que realment va passar això, no? Sí, sí. Home, per això érem conscients del que ens estàvem jugant, no? I de que podíem marcar una fita històrica, com així va ser. Una sorpresa. Vaja, a mi em costa molt pensar que no sols en bàsquet, sinó en altres esports segur que ja ha existit, però una sorpresa tan gran com aquesta m'agradaria saber quina és, perquè és una sorpresa molt gran, molt gran. Clar, això ha de donar un orgull, no?, als jugadors, als directius, a la gent de Manresa. La gent de Manresa jo crec que va ser allò una explosió de dir som una ciutat petita però som una ciutat de bàsquet. Ara fa 50 anys del primer ascens, per tant 20 del títol però 50 del primer ascens, que ja va ser un miracle, i sempre mantenir el club ja ha estat dificultós. Home, si la gent va tenir una explosió que realment per la ciutat va ser un salt important. Alcalde, sobretot, m'ho pot contestar. És l'alegria col·lectiva més gran de la història de Manresa? Home, hi ha hagut altres cosetes, però així com una cosa gran, des del meu punt de vista, sí, home, ha sigut l'entrada del Joan a la plaça de l'Ajuntament, el dia de la celebració, va ser, tant a la Copa ja va ser espectacular, però la Lliga va ser molt més espectacular. Vull dir que la gent sabia perfectament quin rol tenia cadascú. Quan el Joan deia juguem llarg, ho sabia tothom, que el Joan estava cansat, però que jugant llarg arribàvem, no? I ell i l'Alston, diu, no, és que... No, bueno, és un equip, diguem-ne, conjunt que va ser irrepetible, no? I la gent ho va xalar, va disfrutar-ho molt. De fet, jo encara anant per Barcelona o passejant per diferents llocs, jo no t'haig de dir només aquí a Catalunya, diferents capitals, sempre em trobo algú que em diu que soc de Manresa, i com dient que jo hi era aquell dia o que jo soc de Manresa i sé que vau guanyar la Lliga, tot això encara queda. Què sents quan et diuen això? Dic, la primera sensació és que aquest dia en concret, o aquesta eliminatòria, vas fer feliç a molta gent de Manresa, no? O del Bages, fins i tot. Del Bages, sí. I ara, després dels anys, tu això ho perceps, que encara dura. Això encara et passa ara, no fa 20 anys, sinó ara. Encara dura. Hi ha molta gent que es pensa que soc de Manresa, no? Bé, ja t'han assimilat, no? Jo també soc de Manresa. Dic, bueno... Joan té diverses nacionalitats, vull dir, punts d'origen. Ripollet, Granollers, Manresa, depèn de cada moment, perquè en la seva llarga trajectòria a tothom se la sent molt seva. Clar, deia, la plaça de l'Ajuntament, arribar amb aquest trofeu que tenim aquí col·locat, el vas aixecar tu, Joan? No. No el vas aixecar tu? Home, el vaig aixecar en algun moment determinat, però era el Jordi Singla. Clar. En tot cas, pujar a l'Ajuntament amb aquest títol, això no t'ho havies imaginat mai. No, home, no. Pots pensar o pots deduir coses o pots interpretar que en algun moment donat pots guanyar, però vaja, no ho veus com a possible. No es veia com a possible. Va servir perquè el bàsquet es consolidés, aquell títol, o el club ja estava consolidat? És posar pel club i per la ciutat aquella victòria en aquell títol? El bàsquet, aquest pavelló s'havia fet 5 anys enrere, l'havia fet un ajuntament que creia que el bàsquet podia ser una molt bona eina d'identificació i de difusió de la ciutat i que era un requeriment de l'ACB, però es van fer els esforços per fer aquest pavelló, que relació qualitat-preu és molt extraordinària perquè hi caben la gent que hi havia de cabre en unes condicions d'una pista calenta sense una despesa inassumible per una ciutat... Va ser low cost, diguem, dintre de tot. Va ser una injecció d'autoestima brutal, de dir som capaços de fer això i hi havia molta gent implicada, és a dir, des del metge, jo recordo el metge, el doctor Serra, un mític, viu i mític metge del Manresa durant moltíssims anys, que quan feia amb el Sàlia abans dels partits de la final, que el punxava, jo estava a l'habitació del costat i jo no havia estat en un vestidor jo no havia passat del juvenil del Manresa. I quan li feien
La infiltració, sentia com gemegava el Salier, això, clar, és crits. Crits, perquè era un jugador que sabia que no podia jugar, volia jugar. Parlo de Vitòria, que aquí no vam estar concentrats, però a Vitòria... I aquí també, sí, abans de cada... Però aquell dia vaig sentir que era un triomf no només dels jugadors, del seu equip tècnic, de l'estaf, de tota la gent. S'ho van deixar tot perquè el Joan, a les imatges acaba el partit, se'l veu amb un tall aquí, uns punts al front, un tall al nas. No, era de l'acumulació de la temporada, vull dir que us ho vau deixar tot. Guardes les ulleres del caiga que en caiga? No, perquè hem d'estar mirant i aquí a la pista, hòstia, ara que ho dius, mira, és una cosa que no... Què se'n devia fer d'aquelles ulleres, No, sí. Durant 4, 5 o 6 anys encara votaven per casa. Llavors, no sé, han desaparegut. Joan, moltes gràcies. A vosaltres, per recordar-ho, perquè algú et dirà, un títol de Lliga és igual un títol de Lliga que en guanyi un que guanyi un altre. Però amb aquestes situacions determinades és irrepetible, és irrepetible. I la Copa, també, evidentment. Joan, moltes gràcies. Gràcies. Alcalde Valentí Junyent, molta sort, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Catalunya Ràdio ara es veu a Esport 3, al Club de la Mitjanit. $20 anys que mites com en Chichi Creus van aconseguir que Manresa fos la capital del bàsquet de casa nostra, que fos el centre de totes les mirades i que Manresa es pogués explicar a Europa. Va dir hola a tothom. Qui ho va explicar? Doncs ho van explicar periodistes manresans, periodistes de mitjans locals, que van ser el centre d'atenció. Nosaltres tenim l'Ernest Macià. Ernest Macià, bona nit. Què tal? Que és habitual de casa nostra, de Catalunya Ràdio, el teniu vist també d'Esport 3, manresà, un gran seguidor del bàsquet Manresa i n'has explicat ascensos i descensos. I també vas explicar d'alguna manera la victòria de la Lliga. Era el becari. Aleshores era el becari, estava als estudis, a la ràdio, i feia de segona veu del narrador, però va ser el primer any que feia periodisme a la ràdio i va ser el gran hit de la meva carrera i no hi haurà cap altre com aquest. No ho saps. Això era Ràdio Manresa. Sí, senyor. Qui feia els partits a Ràdio Manresa? Joan Antoni Lozano, Chano. Chano, bona nit, com estàs? Molt bona nit. El tenies de becari el Macià, Déu-n'hi-do, quin becari, eh? Sí, fa 20 anys, Vull dir que ha plogut i ha perdut cabell, no? Però de becari no, al contrari, vull dir, jo crec que... Ja apuntava maneres? Ja apuntava maneres i absolutament doncs, crec que hem tingut una correlació d'estudis i pista i posteriorment ell també a pista, doncs que ens ha servit a tots dos per portar a terme la nostra feina, que és ni més ni menys que intentar que la gent vegi, o sigui, estigui veient el que nosaltres expliquem. Però al final no té més secret. El Chano va explicar a Ràdio Manresa la victòria del títol de Lliga i el Xavier, bona nit, ho va escriure. Ho va escriure el Regió 7. Pensava que va escriure una cosa com aquesta i sí, ho vam poder escriure, sí. Chano, recordes què vas dir en el moment en què t'adones que, ostres, Manresa és campiona de Lliga? Et tornes boig. O sigui, et tornes boig. Em recordo que estava al lloc habitual de retransmissió, que en aquell moment intercanvio amb el meu company Chema González el que és l'inalàmbric. Me'n vaig darrere la banqueta i a partir d'aquí vi que el darrer minut d'aquell partit darrere la banqueta manresana, en tot això el que comporta, vull dir que veritablement els fets s'entrebanquen amb les paraules, no saps ben bé. Sé que al final saltes a la pista cridant campions, campions, que pilles el primer que trobes, que crec que va ser Chus Lázaro, posteriorment Luis Casimiro i aquestes coses, però textualment el que vaig dir no... Entres en una bogeria col·lectiva, vull dir que és difícilment explicable. Perquè tu, clar, abans del partit, t'havies preparat algun speech que vas perdre o havies preparat d'alguna manera especial aquell partit que sabíeu ja que podia ser històric? No. O sigui, la preparació en un directe, vull dir, sempre és complicat. No tens un guió de com anirà el partit, no tens un guió absolutament de res, no? Llavors, el que has de ser conseqüent és intentar transportar allò que tu estàs veient, doncs que l'oïdor, que va cegues, doncs pugui almenys sintonitzar amb tu en situació de camp, amb històries, amb adrenalina. El que passa, clar, aquells moments et donen molts més arguments per tal que no que llueixis amb la feina, sinó que expliquis moltes més coses, sensacions
i tal, doncs que si no és un partit intranscendental. Tenies veu encara en aquell punt? Em vaig quedar afònic. Perquè, clar, aquells últims minuts, aquells tirs lliures, aquella tensió, que ara falla Bennett, que ara té el Chichi, ostres! El que passa, em van mal acostumar a aquella època, perquè aquí van ser 5 anys, si no recordo malament, vull dir que vam estar viatjant per Europa, Copa Korac, Copa dels Reis i tal. Aquest equip havia avisat. És a dir, la teva veu ja estava una mica preparada. Sí, no les acaballes, però estava por ahí. El que passa que aquells anys recordo acabar afònic pràcticament cada temporada, no? Llavors, possiblement, jo també m'esforçava massa amb la veu. Llavors, clar, els auriculars i tal t'aïllen una mica del que és el context, l'ambient, no? I sí, acabes afònic, però benvingut sia, no? Xavier Prunés, recordes què vas escriure? Bé, tens per aquí... Aquí ens han portat exemples de Regió 7. Aquest és el diari, de fet també el tenim capturat, del dia, aquest Campions. Aquest és un original, autèntic, d'aquell dia, de l'endemà, vaja, del 5 de juny, divendres 5 de juny de 1998. Us ho llegiré jo, que va escriure el Xavier Prunés. Vaja, he fet un resum de l'article. D'aquí a l'eternitat. És vostre, campions. El TDK ja té a les seves mans la Lliga ACB, la primera. El nou Congost va patir fins l'últim moment, fins l'última gota de suor, en un pavelló que rajava d'entusiasme i d'una passió mai no viscuda abans. I en un minut van passar tantes coses, es va patir tant, diu, la victòria va culminar una jornada que es recordarà sempre a Manresa. Em vaig llançar amb la piscina, l'eufòria, clar, si t'hi fixes, la primera, no? Guanyarem més, no? Podries haver jugat a waterpolo, aquí reconeixent una mica... No, però és la primera perquè en absència de cap anterior és la primera. Sí, però venia inclòs que podien arribar més, no? La gent veu aquí l'article, amb una fotografia on es veu el Chichi, que va ser el gran heroi. Et visualitzes? Això ho vas escriure al pavelló mateix? Vas anar al diari després? Va ser un dia molt especial, que realment, a part de la gent d'esports de Regió 7, s'hi va abocar tota la redacció. Podeu entendre que era un dia especialíssim i potser hi van col·laborar 14 o 15 persones i tothom es va abocar. El diari, durant un mes de play-off, que va ser molt increïble, va estar així, però aquella nit encara més. La curiositat és que, bé, jo sempre he treballat en un lloc fixe, al pavelló, a la zona de premsa, a les cabines. Vaig arribar en temps aquella nit, però estava ocupat. Si vas anar amb temps ja no hi havia lloc? Ja no hi havia lloc. Home, però tu ets Xavier Prunés, que ven cada dia. Doncs aquell dia no. Aquell dia no. Clar, la zona de premsa del Congost és molt reduïda. Era una final i l'últim dia va arribar moltíssima gent i la confiança fa una mica fàstic, en aquest cas. I em van dir, noi, espavila't, no? I recordo que vaig estar a la grada. Vaig estar a la grada... Si vas veure el partit entre aficionats? Entre aficionats, vaig buscar un lloc que em va semblar oportú. Teníeu portàtils ja aleshores? Tenia portàtil, però des de la grada no vaig treballar, perquè és que no podia. Què vas fer, anar apuntant una llibreta? Vaig anar, sí, i quan vaig arribar a la redacció, que naturalment va ser un dia que es va tancar tardíssim, doncs allà vam escriure, perquè, clar, ja et dic, vam fer tantes pàgines, va ser un dia... Bé, de fet, veig aquí que m'has portat l'edició de la matinada del 4 al 5 de juny, que va ser una cosa express per repartir, m'imagino, a Manresa aquella matinada, no? Aquella mateixa matinada, a la plaça de Cris Rei, la Farola, que és el lloc on se celebra tots els èxits. Hi ha una farola aquí dibuixada que era com un símbol, no? Era el símbol, la font de Canaletes. Doncs es van repartir allà i va tenir molt èxit. Però és que, bé, va ser un caldo de cultiu de moltes setmanes, que la gent estava creient com el mateix equip, perquè l'equip era modest però es va creure que podia guanyar. I, no sé, per exemple, nosaltres, abans de jugar a la semifinal, que va ser contra el Madrid, aquí també ens vam llançar la piscina i va funcionar bé, titulàvem això, no? La Lliga, per què no? Clar, atenció, perquè mira que xulos que eren el Regió 7, que els hi toca al Madrid a semifinals i el diari, la Lliga, per què no? Doncs va ser que sí. Va ser que sí. Jo, si vols, te n'explico una d'aquí. Sí, home. Sí, de Madrid. El Real Madrid, però jo crec que... És que us vau carregar el Madrid, Sí, ens vam carregar el Madrid. L'Estudiantes, el Real Madrid i, finalment, el Tau. 3-1, no va acabar d'arribar al 5è partit mai. De Sergio Escariolo, actual seleccionador espanyol, i Garbajosa, que és el president de la federació. Com arribem, explica'm, com arribem a tenir Manresa ocupada de gent celebrant el títol? Què passa a Madrid? A Madrid és explicant certament aquesta sensació que dona l'equip de que creu en ell mateix.
perquè ja dic, no és una casualitat, perquè havíem donat el cop de puny a Múrcia amb la Copa del Rei. 4 anys enrere havíem arribat també a semifinals de la Lliga. Era allò de dir, compte, no? Tanto que estem aquí, no? I aquell equip a Madrid jo recordo, no sé si era el segon partit. El primer partit? No, el segon. Guanyem de 20 punts, el primer partit. A la pista del Real Madrid. El segon, a l'hotel de concentració, perquè aquell Manresa tenia 4 americans, un nascut a Granollers, a Ripollet, i llavors teníem comunitaris que no es portaven, que un era de Màlaga, l'altre de Barcelona, l'altre era d'Eivissa, el Paco Vázquez, en fi, que hi havia un equipet ben muntat. Em surt Luis Casimiro després de l'entrenador iugoslau nascut a Càceres, doncs em surt del visionatge del vídeo, previ partit, i em diu, Chano, no vamos bien, havíem guanyat ja el primer partit, però crec que el Madrid va ser 3-0, via ràpida. Va ser 3-1. 3-1. Sí, vam perdre el tercer casa. El tercer. Doncs allà vam guanyar els dos. Doncs em surt i em diu, goita, que vist el vídeo, estic allà, i els americans, perquè abans hi havia 3 americans, eren 3 estrangers, però a nivell popular li dèiem americans, i punto. Diu que no me han hecho caso. Ni caso. Dic, i? Dic, no, he acabat. Diu, bueno, què passa? Clar, iugoslau de Càceres, vull dir, no parlaven precisament català, no? Dic, què passa? Diu, Lido Harper, m'he dit, Mister... Salier, dice, no? Salier. Salier. Mister, la camiseta no hace al jugador. Sabien que eren superiors els pivots del Madrid. Ho sabíem. I per mi va ser l'eliminatòria més fàcil. Va ser molt... El primer dia guanyes de 20, el dia de Sant Isidro, que és el dia de Sant Isidro. A més. El dia de Sant Isidro vas i guanyes de 20 punts. In your face, a Madrid. És que van quedar... Crec que va ser Brian o el Derrick Alston. Li va dir, la camiseta no hace al jugador. I els jugadors es van menjar les samarretes. L'any demà, doncs, van guanyar el segon. Això és dolent, no? Això és... És dolent relatiu. És dolent relatiu. Perquè aquest equip creia molt. Hi havia equips que, si no prenien molt seriosament, el Manresa no perdonava. Perquè això va passar també a la final, que el primer partit el Manresa guanya, i mira el que titulaven a Vitòria. Jolín con el TDK. Jolín con el TDK. Clar, la gent d'Esport 3 està veient ara les imatges de la pista del Madrid. La pista del Madrid no estava ni plena. M'imagino que pel Madrid jugar contra el TDK devia ser... Doncs ja estem a la final, no? Sí. Però aleshores la diferència entre els equips de dalt de l'ACB i els de baix no era tan gran com ara, no era tan bèstia. No hi havia pressupostos de 30 milions d'euros i el Manresa era un dels pressupostos més baixos, però jo crec que tenia tants o més diners dels que ha tingut després, perquè TDK portava diners que no han aportat patrocinadors posteriors. Aleshores, la diferència, al no ser tan gran, doncs bé, el titular del peix gros es menja el petit és real, però ara seria impossible, això. Bé, però llavors ja dèiem que era una cosa impossible. És a dir, no? Per vosaltres, tu, Macià, ho vivies com una cosa potser més normal. Jo ho veia com una cosa que anaves veient que l'equip anava fent gestes, però eren gestes versemblants. És a dir, el Madrid en aquella data el podies guanyar. Ara és impossible. Vull dir, el que va passar, que van salvar la categoria fa pocs anys, és perquè es van columpiar, però en un play-off tu no pots guanyar el Madrid mai de la vida. I aleshores, tot i que era una gesta, podia... Hi havia el precedent de la Copa del Rei. Hi havia els precedents. L'havia guanyat, però amb un format més curt. Eren 3 partits, tot i que guanyar el Barça, com es va guanyar amb el famós triple de Chichi, va ser increïble. Però clar, un play-off eren 12 partits. 3 eliminatoris com Manresa sempre amb desavantatge de pista. I els va anar superant. Els va anar superant. A nivell de incideixo, perdona'm, vull dir que era una lliga de 3 americans, 3 estrangers. Llavors s'obre el mercat comunitari i aquí estava una mica més equilibrat, perquè la resta de jugadors eren nacionals. Llavors, clar, hi havia els equips èlit, top, que tenien internacionals. Però el Manresa, a part d'aquests 3 bons americans i d'un americà nascut a Ripollet, doncs va tenir una sèrie de jugadors que portaven lo seu sense ser internacionals. Pere Capdevila, Paco Vázquez, Jordi Singla... Roman Montañez, que començava, Xus Lázaro... A efectes de la vostra feina, mitjans de comunicació, clar, a tu això et converteix en la veu del campió de Lliga.
Perquè tu i això el Macià ens ho pot dir, perquè tu no t'ho diràs a tu mateix. Es va convertir en un mite, Manresa, aquest senyor. El Chano sempre ha sigut un mite. Jo, que era un nen, veia el Chano com, hòstia, és el Puyal del bàsquet. Totalment. Amb el Manresa. Us ho agraeixo, no m'emocionaré. No, és veritat, és veritat. Però jo sempre parteixo de la base que, d'acord, que he marcat una època i potser massa llarga, no? Perquè, clar, 31 anys dona per diverses generacions, en aquest sentit, fins i tot perquè et diguin t'estàs fent pesat, no? Però el periodista no és res sense el producte. No, per això, que aquest va ser la gran expulsió, no? Sense el mitjà. Podríem dir que Ràdio Manresa, vull dir, era i segueix sent, perquè crec que fa ja 50 anys que es fa bàsquet a través de Ràdio Manresa, que és un tema per reconèixer, fa 50 anys que va començar Vicenç Comas, el mestre en castellà i tal, quan es va pujar de categoria i aquestes històries, doncs clar, el periodista és el que està al mig. Però tu vas estar al mig en el gran moment. Sí, bueno, 31 anys et donen pels grans moments. Bé, i pels no tan bons, clar, has viscut descens. És una història molt llarga, Però, per exemple, el diari. Es venien molt més diaris llavors? En aquesta època devíeu a punta pala, no? Aquell mes, sí, segur que sí, perquè va ser una cosa espectacular. Però és el que diu, la història del Manresa és tan llarga i la gent, en els bons moments i també en els dolents, ha estat amb l'equip i està molt identificada, i això també és bo, no? Perquè no només ara estem aquí parlant d'aquest gran èxit, però el Manresa, el que és l'afició per l'equip, passa una mica d'aquesta història del triomf, no? Perquè ha passat amb altres equips que han tingut un moment i després s'han fos o han desaparegut. Però el Manresa és el sisè club de la història de l'ACB amb més partits. No oblidem això, o sigui que per davant tens Barça, Madrid, Estudiantes, Penya i algun més, i ja està, i Manresa. I s'ha patit, hi ha hagut èpoques molt dolentes, que les hem estat nosaltres... Bé, és que de fet vau explicar un títol del 98 i pocs anys després vau explicar un descens i després vau explicar un ascens, vull dir que heu tocat totes les tecles. Hi ha hagut moments que semblava que tot se n'anava a Norris i s'ha pogut mantenir, hi ha hagut una persistència, hem viscut unes quantes vides, a Manresa. Però aquesta va ser la bona. Manresa és un clam, la ciutat volcada al carrer. I avui, que fa 20 anys, hem volgut celebrar-ho, hem volgut recordar-ho, amb els que ho van viure a primera fila, allà en un pavelló que devia fer una calor horrorosa, ens ho deia el Chichi Creus, que no s'hi podia estar, i el Macià, que tu eres a l'estudi fent de centre de dades. El partit el feien per 40 principals Catalunya Central. Jo era DJ aleshores de 40 principals i quan hi havia bàsquet feia de segona veu del bàsquet. I l'endemà tu i jo a l'escola, a la Salle. A la Salle. Jo vaig entrar amb un speed allà a la Salle que dic, hosti, és com excepcional. És una cosa... Vaig entrar més tard i tot, perquè la nit anterior hem anat a dormir tard. Els teus pares et van concedir una pròrroga aquell dia. Però era tan igual tot. Se me'n fotia tot en aquell moment. M'era igual. Ara també, fa 20 anys. Passa una mica. Xavier Prunés i Chano, de veritat, moltes gràcies per venir. Ens ha fet molta il·lusió que aquesta nit siguéssiu aquí amb nosaltres i com a vegenc us vull reconèixer, aprofitant que heu vingut per una efemèride que no és tan vostra, és més del Manresa, aprofitem que tenim aquí Ernest, i suposo que t'hi sumes, agrair-vos la feina, l'ensenyament que ens heu fet a tots els que hem vingut darrere i aquesta persistència d'anar explicant el club de casa a la ràdio i el diari locals. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. Jo, si em permets un tema, a part que com a vegencs suposo que és més fàcil explicar el miracle del TDK Manresa, el miracle de la llum, que això seria una mica més complicat, però crec que sóc portaveu de tots tres, no?, de que voldríem enviar des d'aquí també una gratitud, un reconeixement i una molt forta abraçada als nostres companys, en Jordi Rovirosa, Nacho Solozábal, Víctor Labagnini i tot l'equip que ens ha portat aquests anys la gran cultura del bàsquet europeu i que, malauradament, sembla ser que no seguirà. Vagi des d'aquí, crec que és el reconeixement i la gratitud a ells. Esperem que es pugui arreglar i que tinguem també Eurolliga i competició europea aquí a Catalunya, TV3. Tant de bo, l'Eurolliga d'aquests dies passats, que ja sabeu que de moment s'ha acabat per Esport 3. Senyors, el que us he dit, que moltes gràcies. Macià, ens veiem aviat, eh? Sí, senyor. Una pausa. Seguim. 20 anys de la victòria del Manresa, respirem una mica. Tot el que sents és Catalunya Ràdio. Tot el que veus és Esport 3. El club de la mitjanit, amb Francesc Garriga.